Dissabte, a les 10:37 del matí, acaba l'hivern, una estació que enguany a Balears ha estat càlida, amb temperatures de 0,7 graus superiors a les habituals, poc plujosa, un 24% manco, i ventosa, amb ràfegues molt fortes. Són dades de l'EMET, que també ens avisa que ve un cap de setmana hivernal, però després una primavera més càlida de l'habitual, amb una mitjana de fins a mig grau superior. Es demostra la tendència a l'alça de les temperatures any rere any. Van subiendo las temperaturas, sobre todo es clarísimo. No hay tanta... no se observa tanto en las precipitaciones la tendencia. De fet, de pluja se n'esperen les mateixes que sempre aquesta primavera. Tot plegat un panorama complicat per als que pateixen al·lèrgia al polen. Pues se traduce en que los pacientes sufren más alergia. Los polenes que están afectando más son el polen del ciprés y de la parietaria. En estos momentos tenemos niveles bastante elevados. Estamos teniendo una primavera, en principio, muy intensa, ¿no? I amb l'ús generalitzat de la mascareta aprecien un canvi. Sí que se está viendo pues, un poco más de conjuntivitis más en cuanto a síntomas que lo que podría ser la rinitis. La Societat Espanyola de l'Al·lergologia situa Balears en un nivell lleu d'afectació del polen aquesta primavera. D'altra banda, avisen que si qualcú té símptomes forts d'al·lèrgia el dia que li toca vacunar-se de la Covid, és millor que ajorni la cita.